Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida, al pròxim ple de l'Ajuntament de la setmana que ve, anem a presentar una proposta en la que demanem que se revitalitzi el pla territorial per l'ocupació, el pla comarcal de la Plana Baixa, i en concret volem que se revitalitzi perquè des de la seva creació este pla comarcal, este pacte territorial per l'ocupació, no ha funcionat com és degut, no ha aportat pràcticament res efectiu per a combatre l'atur perquè, entre d'altres coses, però una de les coses més importants, i no la més important, és que mai ha tingut els recursos suficients per a poder funcionar. Este pacte comarcal per l'ocupació, el que sí ha servit ha sigut per a donar publicitat, propaganda i donar-se autobombo per part del Partit Popular, perquè, si recordem, el pacte territorial per l'ocupació va ser creat en l'època en la que la senyora Bonich era alcaldessa de la Vall d'Uixó, però ha continuat sent alcalde el senyor Clavell. Tant amb la senyora Bonich com amb el senyor Clavell, este pacte territorial per l'ocupació no ha funcionat perquè, com ja he dit abans, no ha dedicat mai els recursos suficients que necessita per a ser un pacte real que treballe, en definitiva, per a pal·liar la situació tan greu que tenen tants aturats i aturades del poble de la Vall, però també de la resta de la nostra comarca. Este pacte territorial per l'ocupació fa molt de temps que està desactivat, que està inactiu i que pràcticament està desaparegut. I això és intolerable en una comarca de les que més patís l'atur en aquests moments, perquè la comarca de la Plana Baixa, la nostra comarca, ara mateix és la que més atur té de tot el País Valencià, amb un 34% d'aturats i d'aturades. Una situació insostenible i a la que n'hi ha que fer alguna cosa per a pal·liar-la i n'hi ha que fer alguna cosa per a arreglar, intentar solucionar la situació de tantes persones en la nostra comarca. És un pacte, el pacte territorial per l'ocupació, que cal revitalitzar-lo i exigir a la Generalitat Valenciana de totes formes, com siga possible, que doni una financiació suficient a aquest pacte territorial per l'ocupació, que posi els diners i els recursos que necessitem per a que aquest pacte funcioni i doni treball i pal·lie la situació de tantes famílies i per a treballar en la creació de polítiques actives d'ocupació. Des d'Esquerra Unida anem a proposar per això mateix al ple de l'Ajuntament una proposta en la que demanem la revitalització d'aquest pacte comarcal per l'ocupació i per això oferim a l'equip de govern del Partit Popular la col·laboració per a treballar junts en aquesta matèria i pal·liar d'alguna manera la situació de tantes persones, de tantes famílies que en aquesta comarca, en aquests moments i també en la Vall, estan patint l'atur i estan patint la crisi de la manera més cruel.